Avui parlem de l'Agrupació Cultural del Bages i de la seva nova presidenta, que és la Imma Torrecillas. Benvinguda. Gràcies. Hola, bon per acompanyar-nos. Escolta, Imma, com és que t'embranques a una presidència d'una entitat centenària, una de les entitats més importants i més conegudes de la ciutat? Què t'hi ha portat? No ho sé ben bé. M'hi ha portat els anys que fa que hi soc, però sí que és cert que mai m'havia imaginat que arribaria a ser presidenta de l'Agrupació Cultural del Bages, ni molt menys. Jo hi vaig entrar perquè vaig portar la meva filla a l'Esbar Manresà per ballar, i amb els anys doncs, m'he anat involucrant, bueno, com sóc jo, amb compromís i senti. I en els últims 4 anys fent de vicepresidenta amb la Núria Soler. En arribar a l'assemblea on s'havia de decidir qui era el proper president i no hi havia cap candidatura, vaig decidir fer un pas endavant. Un pas endavant perquè és una entitat amb prou pes i prou important com perquè quedés amb un president desert, que no hi fos, que s'hagués de fer formar una junta gestora, que hagués de... I vaig dir, doncs bé, fins ara has estat la vicepresidenta, fes un pas endavant, sense... Si sabent on et fiques, però sense pensar-m'ho, i vaig dir, vinga, va, tires a la piscina i endavant. I escolta, Imma, vosaltres teniu moltes seccions. Sí. Les Bartes potser el més conegut de tothom, però n'hi ha d'altres, no? Sí, tenim el grup cultural que és, sobretot les Havaneres, la Cavalcada i algunes que altres cosetes ajudant a actes de ciutat, el Foment de la Sardana, ara mateix immers en tota la capitalitat, Aires de Catalunya, que fan el programa de ràdio, i l'Esbart, em sembla que no em deixo ni... I l'Innocentada. No et deixis l'Innocentada. No, només faltaria. I l'Innocentada, el grup de l'Innocentada, també. Vull dir que sí, és una entitat que agrupa... Per això dic que el de la importància, també, perquè agrupa certs grups, diversos grups, amb molt pes, a més, a la ciutat. Per tant, estem parlant de molta gent. Estem parlant de molta gent. No em demanis quantes perquè no ho sé, però sí que, clar... I a l'Esbart mateix ja engloba entre tots els entre els dansaires, et diria que probablement uns 100 dansaires, i en quant, o una mica més inclús, en quant a socis 330 i alguna cosa estem, vull dir que en general movem gent, socis només això, ara imagina't tot el que comporta familiars i altra gent que hi col·labora. I aleshores, a nivell econòmic, com us bellugueu? Perquè, clar, una entitat que mou tanta gent ha de tenir recursos econòmics per poder-ho suportar, i això deu ser la part difícil. Aquesta és la part més complicada. Evidentment, tens les quotes de socis i dels dansaires, que és petita, la veritat, però ens ajuda a tirar endavant. I tens les institucions que t'ajuden, les subvencions Generalitat, subvencions de l'Ajuntament i Diputació, que a vegades també rasquem alguna coseta. Però bàsicament és això, no hi ha res més de recursos. I de cara a la teva presidència, quin repte t'has marcat? T'ho has pensat ja si vols fer alguna cosa especial, si vols seguir la línia de la Núria Soler? La Núria per mi ha sigut un model exemplar a seguir. Evidentment sempre s'han de buscar coses noves i s'ha d'innovar, però la Núria ha deixat un camí, penso, amb una petjada molt forta i que és la que de moment hem d'anar seguint. Què depararà el futur? No ho sé, no m'ho plantejo. Ara per ara vivim l'aquí i l'ara, apostant per la cultura popular en tots els sentits i al màxim, i seguint aquesta petjada de la Núria, que crec que és exemplar. Comentaves el tema de la capitalitat de Manresa, amb la Sardana. Justament aquest cap de setmana hi ha l'aplec i l'homenatge als que hi van ser el 1963. És una part que també us comporta molta participació, molta feina? Sí, sí, som immersos totalment com a grup que tenim dins del Foment de la Sardana, dins de tota la nostra agrupació, i també pensant en els inicis de l'Agrupació Cultural del Bages. Van iniciar-se com a agrupació manresana de folklore precisament per difondre la sardana. Per tant, és un tema que ens abarca de ple amb tot el que és el nostre objectiu. I estem immersos, igual que els altres grups, com el grup sardanista dintre el bosc i això, doncs, amb tota l'organització dels actes i amb tot el que es fa durant tot aquest any. I esperem que vagi molt bé. Doncs escolta'm, Imma, que vagi molt bé aquesta presidència i ens seguirem parlant. Aquí és casa teva, evidentment, des d'aquí fem Aires de Catalunya a través de Ràdio Manresa, i seguirem amb tot el que comporti la teva presidència i tots els actes en els que participeu. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ja ho saps, Quim, Agrupació Cultural del Bages, tenim una nova presidenta, la segona dona que entra com a presidenta en aquesta entitat.
Anem a presentar La Manresa, Festes i Tradicions. És un llibre que s'ha presentat aquest Sant Jordi i l'autora és manresana, és la Gala García Casarramona, que precisament va estar treballant com a periodista aquí a casa nostra abans de dedicar-se plenament a la seva feina. Gala, com estàs? Molt bé, moltes Sí. gràcies. Va signar molts llibres el dia de Sant Jordi? Sí, Déu-n'hi-do, em va sorprendre i em va encantar anar a fer signatures de llibres. Escolta, com t'arriba aquest encàrrec de La Manresa, Festes i Tradicions? Doncs això és un encàrrec de l'editorial F2, que ja vaig començar amb ells fa molts anys, tu ja em parlaves de quan jo vaig estar aquí, doncs també si fem memòria enrere en el temps vaig fer l'Abans de Manresa, que és aquell llibre amb fascicles, i llavors després de l'Abans vam fer l'Abans 1 i l'Abans 2, i de la Manresa desapareguda n'havíem fet un parell, i aquest és el tercer volum. Aquest s'està centrat només en això, festes i tradicions. I com et poses a treballar? Fa molt temps que ja has estat treballant? Déu-n'hi-do, el temps, sí, perquè has de fer sobretot la selecció de les imatges, és el que costa més. Aquestes fotografies la majoria veuen de la recerca que es va fer amb l'Abans 1 i són imatges que la majoria moltes no es van difondre. Llavors trobem fotos d'arxius familiars, però també de l'Arxiu Comarcal del Bages, que també ha col·laborat, de fons privats i de fotògrafs professionals, i sobretot el tema és el més complicat és sempre triar. I m'imagino, Gala, que tu que vas començar ja fa anys a fer llibres en els que la fotografia és molt important, que la forma de treballar deu haver canviat radicalment. O sigui, allò d'anar a una casa i dir, deixa'm les fotos, et prometo que te les tornaré, tot això és un Clar. altre món ara, no? Hem fet, sí, és un pas de gegant, però amb tots els nivells, no? Des de la manera això de recollir les fotos fins a la manera de treballar, no? Que treballes ara ja directament amb maqueta, no? Que abans treballaves amb un arxiu, bueno, és una Una altra. altra història. Com ho has posat? Quines festes has posat? Les que podríem dir són religioses, les que són més de caire festiu, o hi podem trobar de tot? Carnavals, processons, Sí. festes de Reis, hi ha de tot? Clar, és com un petit tast. No he volgut fer, aquest llibre no pretén ser la història de les festes de Manresa. És una tria, una selecció d'imatges que estan distribuïdes en 5 capítols i són temàtics. Hi ha un capítol que és de festes majors, un altre de festes gremials, no? En trobem tots aquests sants, no? Des de Sant Antoni de Pàdua, Santa Cecília, hi ha un altre capítol que és de festes vinculades a Pasqua, un altre de festes de tardor i hivern i l'últim que són festes socials, que festes algunes molt puntuals que només s'han donat un cop i d'altres que s'han repetit, com la Fira de Sant Andreu o Sant Jordi mateix, que acabem de passar. I en quant a dates, et marques una època de la història de Manresa? Has dit d'aquest any a aquest any o no? La imatge més antiga que recull el llibre és de l'any 1902, llavors comença la selecció aquest any i acaba a primers dels anys 70, perquè a partir dels 70 ja és un temps en què ja canvia la fotografia, també canvia tot el tema cronològic ha canviat, l'evoluciona, no? Les festes ja religioses ja prenen més caire les cíviques, I i ha a partir canviat. d'aquí ja canviem, sí. I s'ha de fer molt tractament de fotos? És clar, hi ha foto molt antiga, eh? Clar, això se n'encarreguen des de l'editorial i ells sempre tracten la foto. La foto és un tresor, no? I aquí en aquest llibre també la podem veure, que són petits tresors que estan aquí ordenats, no? Que és com un àlbum de casa, però col·lectiu, un àlbum familiar, no? De tots nosaltres. I que a més, només mirant una miqueta segur que us hi trobeu, perquè jo només m'acaba de portar el llibre i ja he trobat doncs, una fotografia de Ràdio Manresa, una fotografia que surt amb membres de la meva família. És curiós perquè és allò que diuen, Manresa acaba sent un poble que tots ens coneixem, però segur que de tot el que has posat en aquest llibre hi ha alguna cosa que t'ha causat curiositat i has dit, què és això? Bueno, clar, curiositat. Tot desperta interès, no? Perquè són coses molt puntuals, algunes coses que no recordaves. A la introducció jo també invito, per exemple, a llegir, anar una mica més enllà, no? I a fixar-nos no només amb els que surten, sinó també amb els que no surten, no? Perquè moltes vegades les festes, qui preparava la taula o qui engalanava els carrers, no? Bueno, anem una miqueta a veure si podem treure a la llum, no, tots els que vam participar a la festa,
que a vegades hi havia una part de la població que potser quedava més amagada. Doncs això és el que tenim, tradicions, festes que s'han recuperat, festes que ja no hi són i festes que continuen diferents, però que continuen. Escolta'm, Gala, enhorabona pel llibre i el podem trobar, suposo, a totes les llibreries, no? Allà el podeu trobar. Felicitats per aquest llibre, moltes gràcies. Gràcies. Ja ho saps, una Manresa de festes i tradicions, però totalment desconeguda o coneguda per alguns. Jo us convido a que el tingueu a casa. Gràcies, Quim. Sí, efectivament, anem a parlar del llibre del centenari del Centre Excursionista Montserrat. Ja vam fer bullir l'olla parlant de que, doncs, podríem dir per subscripció popular, es demanava la col·laboració de tots i totes per fer realitat aquest llibre que es va presentar, com no podia ser d'altra manera, el dissabte passat, el Dia de la Mare de Déu de Montserrat. En parlem amb Carles Casado. Benvingut. Hola, bon dia, benvingut. Com va anar aquesta presentació del Dia de la Mare de Déu, d'aquest llibre que per fi és una realitat? Sí, ens ha costat molt, però sí, va anar molt bé. Vam tenir la sala plena i la veritat és que més bé del que ens pensàvem. No pensàvem pas omplir tant i sí, bé, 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 molt bé. 278 pàgines que té el llibre. Com heu fet tot el recull? Aviam, el llibre aquest, a part de la part, diguéssim, el recull històric que va fer en Francesc Roma, que és un treball molt ben fet. Nosaltres, clar, vull dir, ell va fer el text, que és un text molt, molt acurat, i llavors, clar, el llibre, quan va veure el text, vam pensar, hòstia, aquest llibre li hem de donar vida perquè els últims 50 anys les entitats, en el cas nostre, vull dir, fèiem el butlletí, a la portaveu, i què va passar? Va passar que el portava doncs va plegar, i llavors hi ha molta activitat feta que no està representada enlloc. Llavors vam estar empaitant a totes les seccions del centre, gent que hi havia passat, i vam fer unes entrevistes que surten publicades aquí al mig, que si quan obriu el llibre doncs ja es veuen diferenciades del text que va fer històric el Roma, i amb aquestes donem una mica d'explicació dels últims 50 anys i de les activitats que s'han fet. Quines podríem dir que són les activitats més punteres que us han donat més rellevància? Aviam, el dia a dia del centre és fer activitat, però clar, hi ha gent que ha despuntat força, hi ha el Joan Belmonte, hi ha els Camprovís, són gent que ha fet 8.000, però també hi ha gent que ha fet 8.000 sota terra, per fer un exemple, no? Com és el Lluís Roqueta, com és el Josep Pierola, aquests han fet, i d'altres companys n'han fet, les coves més fondes que hi ha al món, les tres o quatre coves més fondes del món també l'han fet. Vull dir, que clar, com que és una cosa que està sota terra, ningú li dona la importància que té i realment hi és. L'espeleologia és important, Sí, també, sí, eh? sí, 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 sí. Escolta una cosa, Carles, i on podem trobar aquest llibre? Aviam, vam fer el Barcami perquè precisament és un llibre que barat no és. Clar, centenari, només en fem un. El preu del llibre vam vendre per 48 al Barcami, ara està a 50. Hem fet una tirada molt justa, potser se'n pot trobar algun, si passen per allà al centre pot ser que encara en tinguem uns quants, no gaires per vendre, molt pocs, perquè vam fer una cosa molt, molt acotada. El llibre aquest realment s'han anat als 62 euros de cost efectiu real del llibre. Podem trobar les llibreries, hem de venir al Hem de centre. venir al centre. Molt bé. Hem de Que venir al centre. esteu, la vostra Estem adreça? allà al carrer Pla dels Ametllers 32. Vam canviar de local, estàvem aquí al carrer Vilanova 24 de tota la vida. Bueno, fora del període de naixement de l'entitat, que amb el llibre també ho explica, que estàvem a la plaça Gran, però, bueno, coses de la guerra, llavors, clar, estant allà a la plaça Gran, va ser l'època que l'arqueologia va funcionar molt bé, mossèn Santa Maria, els Roviraltes, tota aquesta sèrie de gent, llavors van llogar un local de tot el material que van trobar a Boades, i era la seu que llavors hem tingut fins ara del centre. Què ha passat? Bueno, tot evoluciona. Aquelles trobades que fèiem el dijous per preparar les sortides del cap de setmana actualment no es fa, tothom va amb el mòbil, tothom va estressat, tothom té molta feina, aquella convivència, aquell xup-xup dels dijous i divendres i tot el cap de setmana s'ha anat perdent, i ara, doncs, bueno, clar, la gent baixa a buscar la targeta federat, algun dia puntual alguna cosa, i clar, tenim un pis de
180 metres quadrats, molt gran, una casa molt vella, cada dia hi havia problemes, aquí, bueno, quan no baixa no sé què, baixa no sé quantos, teníem un tant per cent molt elevat de tot l'edifici, i bueno, ens va sortir l'oportunitat que algú ens va voler comprar el pis, i bueno, vam buscar un localet, i estem allà al Pla dels Ametllers, que està a la barriada de Mion, tota aquella part nova que han fet, i bé, estem bé. Molt bé. Escolta'm, abans d'acabar, t'ho he de preguntar perquè l'actualitat ens empeny, i és que les darreres hores hem sabut de la mort d'un excursionista al Pedraforca. Tan complicada, tan difícil, tan inaccessible és aquesta muntanya, tan perillosa? Aviam, penso que realment subestimem les muntanyes. La muntanya de Pedraforca, a part de la part dreta i la cara nord, que és molt dreta, que si caus realment tens poques possibilitats de sortir-te'n, la ruta normal és complicada, hi ha algun roc, hi ha travesses, però clar, no és el mateix la ruta normal a l'estiu, la ruta normal amb neu, perquè la neu també s'endureix, necessites grampons, necessites portar material tècnic, clar, a diferents èpoques de l'any, però no hem de subestimar mai la muntanya, mai, mai, perquè si no portes el material adequat en el moment adequat, et pot passar això. Aquest accident desconec que li va passar, però sí que és veritat que et trobes, no cal anar molt lluny, te'n vas a Montserrat, tu te'n vas a Montserrat i procures marxar d'hora. Veus que quan baixes, surts de Monistrol i fas la volta i tornes a Monistrol, veus que la gent puja a les 12 de migdia amb una malaga alta, no porta aigua, no porta res. Les muntanyes aquestes que tenen tant renom fa que hi vagi moltíssima gent i la gent no pren consciència de que, bueno, has de portar uns mínims. I tant. Que era el que fèiem les entitats, i fèiem les entitats, ho procurem fer, és d'educar-nos una mica per anar a la muntanya. Llavors, cadascú particularment, doncs, aquí en el llibre hi ha escrits del Pelut, per exemple, que és un home que s'hi dedica a això, hi ha el Belmonte, que es dedica professionalment a portar gent a la muntanya i a educar gent per anar a l'escola de muntanya de Tremp, vull dir, però clar, vull dir, no en som prou conscients de que a vegades la muntanya canvia en pocs moments i a vegades fem alguna cosa o ens emboliquem a fer alguna cosa que potser no estem preparats per fer-la i llavors, doncs, bueno, això és la desgràcia més gran que pot passar, és tenir un accident d'aquests i malauradament passen. Carles, moltíssimes gràcies per ser aquí. Enhorabona pel llibre, 100 anys del Centre Excursionista Montserrat. Ja ho sabeu, un llibre per tenir i per consultar. Aquest cap de setmana, el diumenge, tindrem la Fira de les Filadores de Callús. I per això hem convidat a la regidora Eva Ortiz perquè ens expliqui. Eva, què tal, com estàs? Hola, bona tarda. Bé. Benvinguda. Una fira que va néixer el 2019 per fer memòria del moment en què el poble va consolidar la seva fisonomia. Però per què deu pensar fem una fira de filadores? Perquè tampoc és massa habitual, eh? No, mira, jo als inicis crec que ho van fer-ho des del grup de teatre, van tenir la iniciativa de poder donar-hi un renom a la figura de les filadores, que realment les dones, la majoria del poble, treballava a les indústries textils d'allà del poble, i mica en mica es van anar engrescant i buscant, bueno, la Marina, el Josep Maria, inclús havia vingut al Passar Rodona, vull dir que ens van ajudar moltíssim al principi, i res, i després van començar a cridar la gent del poble, i es van engrescar la cosa, van investigar molt, i molta història, i moltes anècdotes, i bueno, van anar sorgint una mica així. És una espècie de viatge del temps, o sigui que la gent arriben i es troben com si estiguessin al 1900. Sí. Per tant, heu de decorar tot el poble, s'ha de posar tot bonic, no? Sí, sí, sí. Hi ha molta feina, perquè a part de tota la gent que hi ha de personatges i els vestits i tot això, es decora el poble sencer, vull dir, bueno, sencer. Tot el que és la carretera de Cardona, que és l'eix principal del poble, doncs tot això es decoren les botigues, els bars, tot. Es treuen els lletreros d'ara, diguéssim, els moderns, vull dir que es posa tot antic, es posen banderols, es fa tot l'atrezzo, perquè tot sigui com antic. Llavors hi ha molts personatges que parlen, però a part dels que parlen hi ha les filadores
que se'n van a treballar. Autèntiques. Les autèntiques. Per tant, és una representació festiva que és del diumenge i aleshores ens podem trobar moltes activitats teatrals entremig, no? Sí. Comença, crec que aquest any comencem a les 11 del matí i llavors, a part de totes les paradetes d'artesans i artesanes i d'altres coses que ja van caracteritzats antics, diguéssim, no, del 1900, entremig hi ha tot d'escenes i ja hi ha un fulletó on t'explica quina hora i el lloc de cada escena. I la veritat és que n'hi ha de molt boniques. I què suposa pel comerç del poble i pels bars i pels restaurants? És una injecció de que ve gent i, clar, evidentment, compra, que això també és important. Sí, clar, els botiguers i els bars que volen deixar oberts, doncs, evidentment, ells se'ls dona la vestimenta perquè també puguin formar part d'aquest teatre, no? I de les escenes. I, clar, ve molta gent de fora perquè la veritat és que està molt concorreguda i, evidentment, és una injecció, doncs, d'això que coneguin Callús, que potser està molt a propet de Manresa i queda una mica com oblidat, que no hi vas, no? I ve molta gent de fora i, bueno, és una festa molt, molt lluïda i molt maca. I, clar, els bars a tope, sempre, clar, això sí. És un diumenge al matí per venir-ho a passar bé, a gaudir-lo, perquè és un tipus de festa que tant poden venir nens petits com gent gran, hi ha els gegants, hi ha participació absolutament de tot. I la gent de l'Ajuntament també us vestiu? Sí. Sí. Crec que aquest any, bueno, l'alcaldessa farà un personatge molt maco, a més és un dels personatges que a mi més m'agrada. Hi ha un regidor, una regidora, jo també, vull dir que sí, gairebé estem tots implicats, tots fem algun personatge. Clar, això està molt bé perquè també feu poble, que això és del que es tracta. Sí. I les entitats del poble també hi participen? Sí, aquest any els gegants faran tota la rua i faran la cercavila de final, perquè lamentablement la coral no ha pogut col·laborar perquè no hi eren, bueno, no hem pogut gestionar, però sí, sí, col·laboraran els gegants i, bueno, el grup de teatre i d'altres entitats també. I al final acabeu amb un dinar? Sí, acabeu amb un dinar que, bueno, el fem, ens el fan també un bar, bueno, el bar Garbí del poble, vull dir, sí. Ens ho porten allà i mengem, farem un menjar molt maco. Sí, que sí. Per tant, ens recomanes que aquest diumenge vinguem a Callús? Per descomptat, vull dir, per descomptat, és una fira molt maca. Aprens molt, és que a més t'ho passes molt bé i com que es van fent escenes a diversos llocs, coneixes i coneixes molt el que realment la història del poble. És molt divertit, és molt xulo. Doncs Eva, moltíssimes gràcies, ja ho sabeu que aquest diumenge teniu una cita a Callús amb aquesta fira de les filadores, us ho passareu bé, ho gaudireu i serà un diumenge doncs diferent, un viatge al 1900. Fins aquí, Quim, el nostre punt.